A la Caputxeta li costava dir que no. Només deia que no a les ofertes dels bancs, a les persones que buscaven socis per les ONGs pels carrers, als venedors de bíblies, a les companyies de telèfons mòbils i als pares i mares que li demanaven fer de cangur. Ben pensat, a la Caputxeta no li costava tant dir que no. Una nena que contracta la Caputxeta Vermella, que és aquest fragment que llegíem, per fer un viatge per conèixer aquests personatges. Més val que vagis tu a la font que no que t'ho expliquin els altres per descobrir de què va la pel·lícula. Té uns dibuixos molt macos, que són els que ha fet la Gala. Perquè hem pogut treballar molt en equip i respectant molt els temps. No sé, ha sigut un projecte molt guai i m'ho he passat molt bé. Els contes que ens han explicat tota la vida, quan hi havia una dona que era protagonista, o era tonta o era dolenta. La Caputxeta ens ha ensenyat a les dones a tenir por. I el repte està en educar els nens en no agredir. Clar, però si t'han explicat que és normal fer-li un petó a una senyora que està dormint sense demanar-li permís, el consentiment. Una de les virtuts del llibre és plantejar aquest qüestionament del conte i dels rols de gènere que hi ha en els contes, no només enfocat en els d'infants, sinó en els propis adults. Vam pensar molt que fos un llibre que quan l'adult li llegeix al nen, l'adult s'ho passi bé. Generes un diàleg i llavors també pot fer gràcia les explicacions que es donin a casa, que això s'hauria de gravar en vídeo, ens l'haurien d'enviar perquè jo crec que poden ser moments bastant divertits.